Còmodes, elegants, atrevides, originals, clàssiques, exòtiques, futuristes. De sabates n'hi ha per tots els gustos. How y'all doing? Yes, ma'am. L'objectiu de la mostra és reinterpretar una sabata, però des del punt de vista del creador que treballa habitualment amb altres productes. Així, dissenyadors gràfics i industrials, joiers, arquitectes o il·lustradors han estat convidats a treballar un altre suport diferent al seu per veure què en surt. Aquí cada proyecto es un proyecto diferente, de acuerdo a la sintonía del diseñador con la empresa, de acuerdo a sus intereses, a su sensibilidad. Hay propuestas más cerca del mercado, propuestas más reflexivas, hay humor, ironía, hay originalidad en todos los casos. Sometimes I'm just a clown. Els models exposats són prototipus únics, fets realitat de manera artesanal. Els artistes han deixat anar la seva imaginació i, treballant amb total llibertat, han fet el que han volgut. El projecte consisteix en fer una reinterpretació, o sigui, començar a pensar com podria arribar a ser una sabata nova, o sigui, una sabata que no existeix i que en aquest moment no es pot trobar al mercat. Aquesta bota és una interpretació més aviat eròtica, per dir-ho d'una forma. És a dir, és una bota d'una canya molt alta que el que permet és que quan la gent camina s'entreveixi una mica la cama de la senyoreta que la porta. Nosotros hemos trabajado sobre todo con la idea de que las Victorias son unas zapatillas clásicas, son unas zapatillas que conoce todo el mundo. La idea era llevar a la zapatilla esa idea de que todo el mundo las ha utilizado para ir al campo, por ejemplo, a comerse una tortilla, o para ir a ver un partido de fútbol, o para, no sé, o para correr los Sanfermines, que también se utilizan mucho, ¿no? La sabata ha estat i segueix sent indumentària de culte. A mig camí entre la peça de museu i l'objecte fetitxista, representa un món i descriu trets molt significatius de qui la porta. Reinventant el calçat és una mostra plena de combinacions originals on la fantasia, l'humor i la innovació es plasmen en les soles, els talons i les punteres.